Què, en fem una altra, no? No, està perfecte, de veritat, molt bé, m'he emocionat i tot. Què? Barça i birres? Jo passo. No, jo també, piro a casa. Com? Que no, tio. A mi ja m'han trencat el cor 2 vegades aquest any. Passo de patir, saps? A més, a tu no t'agrada el futbol. A mi no m'agrada el futbol i a vosaltres sí, oi? No, ni de conya. A vosaltres el que us agrada és guanyar. Ser del Barça és el millor que hi ha. Sí, però només quan guanya, no? No, això no val. Són 100 anys d'història, ja. No, 122. 122. Un fotimer de lligues, de copes, de Champions, un triplet. Tu tens un triplet d'alguna cosa? No. Família, el Barça de les 7 copes. No? Són 6. No, germaneta, on vas? Què? És la primera vegada que ens passa, això? Què vindrà després? Deixar de trucar a la marató de TV3? Deixar de fer cagar el tió? Tios, una mica de memòria. La màgia, el taca-taca. Tiki. El tiqui-tiqui. Tiki-taka, diu, El tiqui-taca, tio, el tiqui-taca. A veure, què vam fer per convertir-nos en el millor equip del món? Va, què vam fer? De debò. Digueu-me, què vam fer? Confiar en els joves de la Masia. Exacte. Creure en el que som. En l'Iniesta, el Xavi, El Piqué, el Puyol, Doncs ara hem de fer exactament el mateix. amb el Nico, amb el Gavi amb l'Eric i l'Anso. i l'Adam. Això. Molt bé. I si és avui, Laura? I si és avui el primer partit de la pròxima granera del Barça, germaneta? Va, això no s'hi val. Tu m'ho vas perdre? De veritat? I els diràs als teus nets? Diràs que t'ho vas perdre perquè estaves mirant una sèrie coreana? Vinga. Hola, 4 estrelles. Tio, jo no sabia que t'agradava tant el futbol. El futbol. Ah. Ei! Hola. Hola! Quina casualitat, no? Ja, jo sí, a partir no m'ho perdo mai. Ah, clar, el Barça. Però tu no t'agradava el futbol? El futbol? De vegades. Però m'ha costat convèncer-los, la veritat. Ja, és que les coses ja no són el que eren. Però potser a partir d'ara comencen a ser molt millors. Qui sap?